una persona és el trencament d'un vincle i què millor que reparar-ho amb altres vincles, no? Llavors, aquí també treballem molt aquesta part, el poder compartir amb persones que estan passant per la mateixa situació que jo estic passant m'ajuda a poder obrir-me, a poder explicar tot el que sento, tot el que penso, sense sentir que seré jutjada. Perquè a casa, encara que tu vulguis solucionar, no pots solucionar-ho, perquè sempre està allà. I aquí, doncs, bueno, expliques, surts, xerres. Últimament ja no es parla tant de l'amor en si, no? Vull dir, parles de moltes coses, de sensacions que tens, d'experiències, i bueno, per mi és molt, molt enriquidor. El ver la experiencia, ver el sufrimiento, ver el modo como cada uno enfrenta su situación y cómo intenta soluciones, eso tiene un gran valor porque lo haces tuyo y lo aplicas en lo posible, pero solo el hecho de enterarte y de conocer esto te da más fuerza para seguir afrontando el futuro.